Arnau Cadell i el seu taller. Arnau Cadell, escultor que treballa al claustre de la catedral de Girona, començat uns anys abans, és cridat per a la nova obra de Sant Cugat. Tal i com es pot llegir en la inscripció: Ec est Arnali, sculptoris forma cateli, qui claustrum tale, construxit perpetuale. Aquesta és la imatge d'Arnau Cadell, escultor, qui va construir aquest claustre per a la perpetuïtat. Arnau s'ocupa tant de l'obra escultòrica com de la constructiva de la primera fase del claustre. La qualitat desigual d'alguns capitells evidencia que dirigeix un taller en el que hi treballen altres escultors. El segon taller del claustre. Les obres de la segona fase, la Galeria Meridional, són realitzades pels successors d'Arnau Cadell. Se segueixen utilitzant els mateixos temes, tant vegetals com animals, i els capitells historiats s'organitzen de la mateixa manera. La part superior dels angles és emmarcada per elements arquitectònics i les cares dels capitells pels arcs. Però l'escultura, en general, és més avançada, amb un major interès pel modelat i un major domini de les composicions.